La casa de convalescència ha estat un descobriment per a nosaltres. Aquest congrés el volíem fer Sant Joan de Déu, però aquí hem trobat un espai únic, bonic, històric i que s'adequava exactament al tamany del nostre congrés. La gent ha marxat contentíssima, jo estic molt contenta amb el tracte que he tingut amb les persones de la casa que ens han atès i tornarem si tenim ocasió, sí. Moltes gràcies.